Més d'un centenar d'adolescents s'han convertit en cantants i ballarins de fama a través de l'adaptació del musical a l'obra El camí de l'èxit, que s'ha estrenat al Teatre Bertrina en dues sessions. Sota el paraigües de l'Escola i Conservatori de Música de la Diputació, l'Institut Salvador Vilaseca i la Coordinadora de Dansa de Reus, els alumnes han fet un primer tast de l'art escènic. Alguns d'ells no dubten a l'hora d'escollir la seva cançó preferida en aquesta obra. El There She Goes, que és quan entrem per primer cop i ens reunim tots els alumnes, de tant ballarins com actors com músics, al menjador. I doncs és molt guai, fem un ball, és molt divertit. Més enllà de personatges, els joves comptaven amb la premissa de ser ells mateixos damunt de l'escenari. La Georgina no va voler que tinguéssim un personatge, sinó que ens el creéssim nosaltres. O sigui, és com que jo sóc jo i faig, o sigui, com seria jo la meva vida real. Segons l'equip directiu de l'obra, el més enriquidor d'aquesta experiència ha estat el procés de creació. El procés ha sigut molt bonic, o sigui, ha sigut un procés i es creava, no sé, a poquet hem anat veient com han anat fent, s'han anat creant connexions, lligams, com han anat agafant confiança amb ells mateixos, i hem vist l'evolució d'aprenentatge, però com a persones, perquè han passat coses molt fortes amb aquest projecte. D'altra banda, destaca el missatge final que porta El camí de l'èxit. El missatge que es dona al final, no?, de que l'èxit no és ni la fama ni els diners, no és res d'això, no?, que són altres coses. A mi m'agrada molt aquest missatge que es dona. És el companyerisme, és el superar-se el mateix, perquè hi ha hagut gent que s'ha superat molt amb ella mateixa, el repte que han assolit, tot el que ha passat. Aquest és el missatge, no?, que entenguin que l'èxit no és les coses externes, que l'èxit està dintre d'un mateix i que l'hem de fer créixer. D'aquesta manera s'ha posat un èmfasi especial en el resultat individual per a cada integrant, així com també en el seu creixement personal.